Ferran! Molt bona vesprada i benvinguts un dia més a Fem Esport, benvinguts a este programa en el que cada dijous ja saben que portem, bueno, pues un debat, no? Una barra lliure de continguts on anem a parlar en este dia d'avui, en este dijous, sobre bàsquet, sobre l'Units pel Bàsquet Gandia, en concret sobre el proinveni Units pel Bàsquet Gandia, eixa grandíssima ratxa de 12 partits consecutius que porta el conjunt d'Alejandro Mesa guanyats i igualant el rècord de Víctor Rubio la temporada 2014-2015. Parlarem un poc de... Bueno, parlarem de lo que es dona la gana. Els que han vingut avui amb nosaltres, per una banda, Alberto Alandete. Alberto, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. Bueno, aficionat, segueix l'Units pel Bàsquet fa molt de temps i de la penya al Bigotet. Correcte. Aixina és, també està amb nosaltres Adrià Camarena, molt bona vesprada. Pues bàsicament la mateixa explicació, no? Aficionat de tota la vida, el que porta el bombo. Deixa parlarem, parlarem d'això, important. Abans de començar, jo voldria fer menció d'una cosa que va passar el divendres. El divendres, en meitat del programa de Ser Deportivos Gandia, que també és d'esta casa, ens arriben uns whatsapps dient que per què no es fa una tertúlia sobre bàsquet, i jo repte, dins de del grup de WhatsApp de la penya de Bigotet, i jo repte en directe en Ser Deportivos a que isqueren 3-4 noms per a vindre. Al final solo este es el nivell. Este es el nivell. Este es el nivell. ¿Qué ha pasado? Este es el nivell. Es lo mejor que ha pogut aportar. ¿Qué ha pasado? Para que no nos coneguen, la peña Bigotet es... O sea, lo mejor que té la peña Bigotet es los altres. O sea, a partir d'ahí ja pots... A partir... Que jutgen. Adrià és la part tècnica i la meva és la part un poc més aficionada, diguem, de la peña. Bueno, en general, bueno, va, ara en serio, com vegeu l'equip? Perquè sembla que este any pot ser l'any, no? Què penseu? Bueno, això ho pensem molts anys. Els últims anys portem dient-ho. Jo pensé, jo el veig a l'equip jugant. El veig ahí calent, el veig en ganes de superar la fase d'ascens i pujar de categoria. Jo pensé que sí que és l'any. Sí, jo pensé que és l'any, que collons, clar que sí. Sí, no? Alberto? Sí, sobretot, a diferència de l'any passat, o sigui, veig l'equip, com ha dit Adrià, molt bé, però a diferència de l'any passat, crec que este any s'ha fet un bloc més... un bloc de jugadors en el que tots estan molt enxufats i en la que estava dient-vos abans que ahir per portar un poc els deures fets, com no fan res en la tele, doncs m'he de ficar... Bueno, no fan res en la tele, bo, menys en Telesafor, que la programació és espectacular. Res, doncs això, te fiques a mirar estadístiques, les estadístiques més importants de punts, rebots, tirs de 3, tal i qual, assistències, i veus que en totes eixes no apareixen les 4-5 primeres posicions, diguem, que és el que fica, diguem, la pàgina web, no n'hi ha ningú jugador del Gandia. O sigui, en ninguna d'eixes tal. I després te mires a mirar, per exemple, punts, si som l'equip més anotador del... de tota la conferència, del grup. Tot això parla molt bé del grup. És a dir, que antes... Pues podia estar... Estic clavament un jardí, que flipes. No, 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 tira, no preguntes. Que ens agrada el jardí. Jugadors estrella, on hi havia un, no? Sí, sí. Con varios jugadors, o un cinc titular. Correcte. Un cinc titular, no? Que portara i que comença i acaba el partit, i ara com que... N'hi ha més jugadors. No sabem quin és el cinc... Correcte. S'ha demostrat, sobretot, la baixa de Joan i de Vera, no? Correcte. A lo millor, eixa equip, eixa família. Javi Soler, modo Russell Westbrook. Modo Dios, així. Flipes. Javi Soler ha fet uns partits l'últim partit de Hobby. També. Aquesta temporada, pues... Semblava que estava menys, no? Un poquet tal, però bueno... Li van donar molt de carinyo. L'últim dia li van donar molt de carinyo des de la grada, m'ho va agrair. Jo crec que ha sigut això. L'altre dia jo crec que va ser això. Se'n va així. Ho deia el dimarts en Ser Deportivos, que el vam entrevistar, ens deia precisament això, que li feia falta un partit per lo anímic, no? Que esta temporada estava seguint no tan bona com l'any passat. És que també és de veres, jo no sé si esteu d'acord en esta teoria que li vas dir a ell, i és que l'any passat Hobby va ser un dels millors jugadors de l'Units pel Bàsquet. Clar, mantindre aquest nivell és molt complicat. Entonces, a la mínim que baixi un poquet, no és que faci un mal any, sinó que comparat amb l'any anterior sembla que sigui roïn, però jo crec que no està sent tan roïn. Jo penso que no ha sigut. I això que... Perdona. No, ni molt menys. Jo penso que no ha sigut un any. Sí que ha tingut les últimes dues jornades a casa, que ha estat més desaparegut, però ha tornat. Vull dir, jo penso que això també... És que no li deixem treu a ningú. És que... No tenim dret a tindre dos partits roïn. Si això li unixes a que altres jugadors han pegat un passet endavant,
pues entonces se nota més ese... La gran diferència, potser, la té Alejandro Requena, no? En Alejandro positiu. Requena, Liam McGuire, Maguire està fent... Està últimament, vull dir, ha pegat un passet avant important. I bueno, Javi Soler, lo he comentat. Jo crec que hi ha un tema d'actitud important. Vull dir, jo crec que és un tema d'actitud que és increïble. Nosaltres l'hem notat des de la grada. O sigui, l'altre dia els vam veure molt sols, jugant-se passes que dius, sí. on vas? S'estava gustant, jo dic, ja vore, no mos flipeu. Estàvem en casa, igual no mos podíem fer res allí, tot vale. Però jo, si jo aquesta actitud no l'havia vist l'any passat. Correcte. Aquesta actitud jo no l'havia vist, aleshores pensé que és positiu. Unai Zamora fent flexions. Sí, què va passar? Ho vam comentar en el directe. El senyor de la noche. El senyor de la noche. Què li passa? Es cau, no? A Zamora, Unai, et volem, Unai. Com va ser aquest moment? Ho van comentar allí, però clar, no? Que va caure en terra i enseguida, pues això, en comptes d'alçar-se, pues va començar a fer. Tenia que comentar-ho sí o sí. Sí, sí, i mos va mirar després i va dir... Ho va fer per vosaltres, crec que... No, no, bueno, de mirar jo crec que m'ho acabem d'inventar, però jo crec que el que volia era mirar-vos. Correcte. Sí, no, imagina un parell de gestos de Requena també a la nostra grada, vull dir, jo penso que hi ha una simbiosi xula entre afició i entre... Bueno, pareix que el bàsquet de Gandia només hi ha nosaltres, però... D'això volia preguntar-vos també. Però, bueno, hem vingut tampoc a revolucionar un poc el pati. Bueno, jo això m'agrada. Som un grup guai, som una penya, jo penso que... Cada vegada som més, no? Sí, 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 sí. Almenys el grup del WhatsApp sí. Sí. Que hi ha que veure qui ve, que no ve. Però el grup de WhatsApp, imagina que són, així com vagin pagant la quota, no? de la penya, van entrant, encara que després no vagin a partits. Sí, està clar, qui s'ha administrat, Ripoll. És que no serà la primera vegada que ho diga, Ripoll. Luego tenemos un mensaje para Ripoll. Ja m'adelanta, no podia. Sí, Javi s'ocurra, no, Javi s'ocurra, a pesar de que nosaltres li clavem molta canya, és el amor, oh Dios, és igual. O sea, el volem moltíssim, a més s'ocurra, i ara avui mos estava... avui mos estava apretant per veure qui va a Arxena. Sí, qui va a Arxena. Per l'amor de Déu. O sea, autobús cap a Arxena. Jo dic, vinga, esteu. El Molina es va completar en menys de 24 hores. Em sembla una passada, també. Si 4 són del grup, n'hi ha 10 o 12 que... Ja hi ha 10 o 12 de la penya. Sí, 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 així n'és. Però precisament, a pesar d'això, volia preguntar-ho, però sembla que este any l'entrada al pavelló no està sent tan bona com l'any passat. Per què? Què passa? A lo millor la fase d'ascens va cremar un poc els barcos i va desencantar algú, encara que va ser una fase d'ascens espectacular, però no sé si això de que no es pujara va fer que algú es tirara cap arrere. Què penseu? Home, no ho sé. Jo no sé fins a quin punt ve aquesta sensació. Ho he dit antes i jo... Per números sí que és de veres que és un poc menys. L'any passat estàvem al voltant de 700, 800 de mitja. Este any ha baixat a 500, 600, més o menys està per ahí. Bueno, jo no he notat el... La zona de davant de la vostra, la zona que es veu des de precisament les càmeres de Telesafor, no? Eixa part on està, doncs suposo que està el palco, no? On solen posar-se també les autoritats. El palco, ahí. Tots són els gallineros. Exacte. Eixa zona està més buida que l'any passat. Té prou més calves que l'any passat. No sé per què. Bueno, però de totes formes, també ho comentàvem abans, que veus de les retransmissions o de lo poc que se veu dels partits de Lliga EVA d'este grup, o sea, tots els pavellons estan... Bueno, clar, comparat. O sea, a comparació, la afició que n'hi ha en el bàsquet en Gandia afronta... Veus els de més pavellons i... No és la primera vegada també que els àrbits, els jugadors de l'equip contrari han vingut. Ens han donat, home, nosaltres cabem en canya, no se salva ni l'apuntador. Però gràcia i en respecte. Sempre, en gràcia i en respecte. Ens correm uns insults molt bons. Tirem d'ironia. Sí, sí, tenim molt de xiquet en la grada. Hi ha molt de pare que, bueno, ha canviat els dissabtes per la nit per anar al bàsquet. Ell és pare, jo no. Jo és una cosa, és un pla més. Això va ser impopular, el que vaig a dir, però jo preferís... Si vaig al bàsquet, el meu fill no ve que al bàsquet. Perquè el meu fill no em deixa, tinc que estar pendent del meu fill, con lo cual preferís que anar... És impopular, sí. És impopular, és molt impopular, carinyo. Però que de veres... És impopular, efectivament. Anava a dir jo el mateix en la meva dona, però ja m'haurà caigut per tots els costats. Jo crec que en l'inici d'este programa ja s'hauran donat compte vostès que això serio és poc. Però el que sí que m'agrada, de veres, i que dins de la broma,
que vol, hi ha un sentiment de bàsquet, un sentiment de ciutat i de club molt gran, dins de tot el cachondeo, de com vegueu els rivals, de com els insulteu en ironia, no? Com entreu en eixes pulles en ironia, però m'agrada molt el bàsquet. I la estadística està darrere, vull dir, després tens els dos més friquis del grup, no, pues este va guanyant, l'average que tenim contra l'altre, i estan comentant-ne per ahir, tu estàs arreglant-li el bombo, i les estadístiques van, vull dir que hi ha que s'entera menys, hi ha que s'entera més, però és que al final del partit estem i ho comentem i ho parlem i ens agrada, o sea, no, que estem acostumant-nos malament, saps? Sí. Jo per lo menos tots els dissabtes per l'esperar te'n vas content a casa perquè ha guanyat, això, estem... Seria un fracàs de temporada que passar lo de l'any passat, és a dir, arribar a la fase d'ascens i no pujar a la plata, així com l'any passat no es va tildar tant de fracàs, este any sí que seria un fracàs. Hombre, este any tenim l'experiència. O sea, este any tot apunta que, o sea, la cosa pinta bé, tot apunta de que, bueno, pues estarem ahí. Vull dir, són quasi tots el mateix bloc de jugadors. Crec que ja tenen l'experiència aquesta. Sí, seria un fracàs. Esperem. Jo sí que pense que sí que seria un fracàs. Al final jo estava fent el rodeo este per dir que sí que seria un fracàs. però sí. Pues podeu portar la contra en algun moment si voleu, eh? No. Pensem en aquest aspecte igual. Jo pense que seria un fracàs. A veure, és que perquè que no seria un fracàs. O sea, realment algú pensa que no seria un fracàs que la directiva ho veu com fracàs, vull dir, així Miguel Bordes i Salva Gomar són els primers que van dir que sí que ho seria. Que fa falta més recolzament polític, econòmic, tal, jo què sé, de patrocinadors i tal, que fa falta més, segur. Però que en el que tenim, en les sensacions que està donant-nos l'equip este any, que arribem a una fase d'ascens i no la passem, seria un fracàs, clar que seria un fracàs. Falta algo en la plantilla? Creu que falta algo? Algun globtrotter d'aixòs que mos donara... Algun globtrotter d'aixòs que mos donara el xoc i que mos fera quatre mates, estaria molt bé. Un Pope, no? Un Pope d'època, sí. Que bo era, que bo era. No sabem què serà d'ell. L'altre dia estava en el grup parlant que estava en... On estava? Montenegro? Montenegro, un país raro, esto. ¿Qué dius? Antigua Yugoslavia. No. Era un país, crec que va a Luxemburgo, pot ser que diguera. No ho sé. Jo m'has quedat ahí, estuve en el bàsquet. No ho sé. Luxemburgo n'hi ha equips de... Mare meva, en quins xarcos esteu clavant vosaltres a sales. Comencem, hem de dir que la opinió de los tertulianos no és la opinió del programa. Que es parla de... No, ara en serio. Es parla de algo de xoc interior, no? Un 4, no sé, què penseu? Quina posició reforçaríeu? El tècnic. No sé, un ala pivot, un... Pot ser. A veure, me pilles un poc, eh? Jo de tècnic tinc el que tu tens de Policia Nacional. Però, no sé, pot ser que... A veure, un tio baix l'aro. Una persona que està gravant d'aro alta, molt alta, que tinguera molt de cos, un jugador... Joder, això es fan falta... Tens a veure, sí. Mira, jo me'n recordo, un home... Tu te'n recordes fase d'ascens, Omarlo, de Baskonia. Jo és el tio que ha vist més sobrat. Sí, era un animal. Què tio? Era un animal. Sobrat, això, un Omarlo. Però en principi, Vera fa aquesta funció, no? O Borja Soriano. Físicament són dos bèsties. Són dos bèsties, no? Sí, possiblement siguin... Per què mos fas aquesta pregunta? No sé. És que per què mos fas aquesta pregunta? No pot ser sol el cachondeito. No mos pot ser sol el cachondeito. És que n'hi ha diners de sobre, vull dir, es pot fitxar. No de sobre, vull dir, però n'hi ha diners per fitxar. I tens fins al dia 26 de febrer per a poder fitxar. Jo crec que és moment també de plantejar-se, perquè l'any passat una de les coses que va passar el millor és que va faltar un jugador amb més frescura, un jugador que te donara aquest extra en la fase d'ascens. A lo millor és el moment de plantejar-se en estos 15 dies més o menys que queden. Fase d'ascens, segons els dos partits, va ser dissabte o diumenge, està en el pitx. Efectivament. El del diumenge, ja no te cuento. El del diumenge contra Pozuelo... Cert és que l'horari no ajudava, eh? Correcte, és que van jugar molt... Està enfundits hasta nosaltres, està enfundits a nosaltres. I que li ho diguen a la meva veu quan retransmitis partit per Teles a favor, després de 13 partits, imagineu-se. No, però bueno, l'important és que sí que està ben bon ambient. Com noteu la recepció de la gent des de la penya del Bigotet? Perquè vosaltres està clar que sou ahí com una... que està ahí, que no pareu, però noteu que la gent s'involucra també en vosaltres?
Sí, nosaltres... jo crec que, a diferència de l'any passat moltes vegades, nosaltres és una tonteria, no? Però nosaltres érem els que començàvem, diguem, el Gandia Bàsquet, sí, Palmes, sí. ara ja comencen els... O sea, ara ja altres comencen sectors, altres sectors i nosaltres continuem, con lo qual, això és... O sea, tota la gent està involucrada en aquest aspecte. Ha vingut, jo recorde, no?, estar en el pavell i vindre gent que porta molts anys anant al bàsquet, hi ha molts anys, vull dir, moltes temporades, i que te ho diguin, pues, a més, un orgull, no?, que te digui, ostres, Adrià, pues, heu fet lo que... Vamos, jo porto si vinguin 15 o 20 anys i això no ha passat mai, esteu... Ja no a millor en el tema dels play-offs o això, que bueno, sempre està la cosa més caldejada, no? Però un partit de lliga regular i tal, veniu, animeu, vull dir, el que esteu aconseguint en la penya és algo que no veiem, no? Des de feia molt de temps. Aleshores, tot aquest feedback que tens en la resta de la afició, pues bueno, és una passada sentir-ho. La veritat és que, i des de els directes de Telesafor que fem constantment en els partits, sempre, en tots els partits, n'hi ha algun moment en què... Que vos gravem, evidentment, sí. O sea, vos enfoquem, perquè jo crec que és una de les coses... Estem així, venim... Bueno, després ve que mos critiqueu. I es senten alguns crits incòmodes. Però... No, és broma, evidentment. És broma, però... Bueno. O no és broma, o no és broma, o no és broma. No m'estiris la llima, Marc. No et claves en un punt que no t'interessa. Que jo volia també saber l'altra part, no? La part purament esportiva, des de que sou més d'afició, no? I de xillar, com acabem de mostrar a l'hora de preguntar-vos si fa falta alguna cosa de l'equip, però llevat de l'equip. Què demanaríeu per a un possible ascens, no? Diguem, arribem a la final de temporada, entrem en la plata. Vosaltres que sou crítics, jo estic segur, que és dels vostres grups... Què demanaríem? Més recolzament. Què demanaríeu? Més recolzament, que al final se tradueix en diners. Institucions públiques i privades, entenc, clar. Claro. A veure, dins de les possibilitats de cada un, de cada institució pública o privada, tal, pues sí, perquè al final estàs també portant el nom de Gandia per més... Per més llocs. No, per més llocs. No és el mateix. No només té que conèixer el Gandia per la Fidegua. O sea, vull dir... Que també. Però... Es parlava que en Aldaia, si no recorde mal, fa al voltant d'un any, es parlava que Aldaia havia rebut per part del consistori, no sé si eren 32.000 euros, soles de subvenció ordinària per els 8.500, si no recorde mal, de l'Units pel Bàsquet Gandia, i així n'hi tot estem molt per damunt. Com pot ser? Com pot ser que això funcione? Jo penso que a Gandia fa falta un... Un tano? Bueno, si tornara Tano, seria irritant, i tant. Seria fantàstic, però jo penso que l'esport a nivell equip, no a nivell particular, que hi ha promeses molt en l'atletisme, vull dir, hi ha en moltes disciplines, però sí que és de veres que a l'hora d'aquí, tant ha passat en el futbol i tal... Ara després volia preguntar-vos... Falta estirar, perquè en una ciutat com Gandia, que no estigués en la categoria. Jo no vull clavar-me en el fregó del futbol perquè és un tema que desconec, ¿vale? Completament. Però en el bàsquet, bueno, sí que jo pensé que sí que podríem estar en un puntet superior. En una Le Plata. Jo crec que és el puesto. Jo pensé que és el puesto nostre, el puesto que deuríem estar. I mantindrem-nos. I mantindrem-nos, que serà lo complicat l'any que ve el cas d'ascens. Perquè si estem parlant que l'altre dia ho deien, 234.000 euros de pressupost, de gasto, per 245, si no recordo mal, que tenen previst d'ingressos, clar, si pugen a Le Plata, el pressupost quant hauria de pujar? Per a poder mantindre la categoria, ja no per intentar a saber què, no, per mantindre aquesta categoria. No té que ser gens fàcil, econòmicament parlant. Claro, però això... Els jugadors bons tenen que saber que tenen que apretar el doble, els que estan un poquet més a la banqueta, dir, o es posen les piles d'una manera bèstia, o passaran una segona fila. És que al final no hi ha més remei. No hi ha més remei que fer-ho i buscar fitxatges que reforcen l'equip i que... Qui es quedaria en la plata dels que tenim? Uau! Ojo, eh? Qui es quedaria? Si voleu munyar-ho, si no, no passa res, evidentment, hi ha llibertat, però no sé si podríeu dir-me, no cal que en digueu molt, un o dos. Vera. Jo puc dir hasta que se mos acabe. Vera Javi Soler. Vera Javi Soler. A Joan no el vegueu? Jo sí. Jo anava a dir Joan. O sigui, a mi me l'has llevat de la boca. Jo anava a dir-te... Diguem un quintet. I és que som molt de McKirk, també.
Maguire, li han fet la cançoneta. És que li intentem, és que això molt poca gent ho sap, però intentem fer una cançoneta a cadascú. I ja està ahí, ja està ahí. No, és la primera vegada que tinc un menjant. I ahí vaig a parar, i ahí vaig a parar. Intentem fer la cançoneta. Però no senten, no es canten. Perquè és que... Últimament estem desacompassats. Exacte. No n'hi ha assajos entre el bombo i l'arrestante. No, no. El hobijo va, és molt fàcil. I se fa fàcil. Hi ha algun home també que ja tenim molt estudiat. Lo, és un clàssico. Bueno, tampoc està molt currat. Però ahí, no anem a muntar així un circo així. No, m'ho sentiré. No, bueno. Jo, en què canvien el bombo en la plata, jo estaria desvanit. Estaries content. El que no pot ser és que hi hagués 11.000, no?, de superàvit. No hi ha 11.000 euros de... Sí. I estem tocant un bombo que no és ni de quarta. Un bombo... O sea, un bombo... Senyora presidenta, la teva vaig estar en vostè. Mònica Nogueroles. I un megàfono. A diferència de l'any passat, este any no tenim megàfono. Exacte. El megàfono era meu, del xino, d'una despedida. I corda. Se va trencar. Corda, tot el que siga... Corda, aire, tot el que siga pa fer ruïdo. Lo que va ser una xaranga, no? Un altre tema a parlar. Una intrusió ahí... Però intrusió, la considero intrusió, jo crec que era molt positiva. Home, tu no eres el bombo, jo sí. Així el que toca el bombo d'estrès o què? Però no, faltava coordinació. Faltava coordinació perquè... Sí, no sabem quan començava un o quan començava l'altre. Al principi no toquen quan l'equip contrari està jugant. Al final del partit acaba tocant en tot el rato. N'hi ha que estipular unes normes. Ripoll, la culpa de Ripoll. Però no, ara en sèrio, jo crec que és positiu, no? No la trobeu a faltar, estos partits que no n'hi ha. Què ha passat? ¿Dónde está la charanga, Nogueroles? No sé si teniu algo de informació. ¿Dónde está la charanga? I no tinc res que veure, eh? Jo no tinc res que veure. Antes has fet la menció del Club de Futbol Gandia, no vull que entrem ahí, però sí que vull preguntar-vos, m'imagino que hi ha algo d'informatge esteu de que, bueno, allí porten 3 mesos sense cobrar, no hi ha avisos de que cobren a curt termini, no arriben els números, i així estem parlant que hi ha 11.000 euros ara mateix de superàvit. I la pregunta és evident, vos sentiu orgullosos d'esta diferència? Sense menospreciar el Club de Futbol Gandia, evidentment. Però sentiu que, ostres, és que la gestió així s'està fent molt bé. Jo estic content per els xicons. No, clar. Per els xicons. Vull dir, jo per els xicons. Per mi, jo puc estar igual en la grada, jo estaria igual. Bueno, estaria igual. Els xicons cobrant o sense cobrar. Jo estic orgullós per ells. Vull dir, i es nota també. No sé si el que parlàvem al principi de l'entrevista, que al final aquesta sensació de bon, jo crec que és tot. Jo crec que és tot. I això jo pensé que també que la salut econòmica del propi club siga bona, jo pensé que beneficia a aquest bon estat d'ànim, a aquest bon rotllo entre l'entrenador, l'equip, l'afició i el propi club i els jugadors. 12 consecutives. Si igual al rècord de Víctor Rubio de la 14-15. La pregunta... N'hi ha ganes de superar a Víctor Rubio? Jo me l'aprecio molt, a mi és un... No, una cosa no lleva a l'altra. Així el volem moltíssim, a Víctor Rubio. A tope, a muerte contra Víctor Rubio. Però n'hi ha ganes de superar a Víctor Rubio? Clar, i a Víctor Rubio ja que se posi, i a Isma Cantoya que vinga darrere. Parlem a Víctor Rubio perquè Víctor Rubio és i serà el resto de la vida de l'Unix pel Bàsquet una institució. Ho serà tota la vida i sempre se'l recordarà com a algo molt, molt positiu. I sempre que vinga a casa, vull dir... Però, evidentment, sentir que s'ha superat a un dels millors o al millor entrenador de la història... Parla molt bé del que n'hi ha ara. Clar, vull dir, n'hi ha ganes de dir és que estem fent el millor que en Víctor Rubio. Són caràcters completament diferents. Molt diferents. O sigui, a més el veus... O sigui, no... No se ríe. Senyor Mesa, ríase. Vinga, veremos algún día. Vinga algún día ahí el cantoré. Que Rubio sí que venía y algún día y se'n feia alguna mà. No, que vinga algún día, que no morseguem. Però esta pregunta va també un poc per ahir, per la sombra de Víctor Rubio, sabemos que és molt allargada, no?, com sol dir-se. Sí, i pensàvem que no trobaríem... Estem aconseguint oblidar, entre cometes, no s'oblidarà mai, però estem aconseguint oblidar a Víctor Rubio? Sí. Creu que sí, no? Jo crec que sí, en aquest aspecte sí. Sí, i és positiu al final, vull dir, ell té la seva vida, Víctor té la seva vida en Llíria, no? Està en Llíria, sí, està en Llíria. Van primers, crec, no? Sí, van primers des d'esta setmana. Des d'esta setmana. Sabeu que pot haver un enfrontament, no? Vull dir, el primer del grup EB i el primer del grup EA
s'enfronten per saber qui serà primer de la conferència E. Pues mos encantaria. Vull dir, i si l'Unix pel bàsquet té més victòries que el Gíria, que a priori sembla que si serà, serà en Gandia. Teniu ganes d'un partit claro que sí. A vida o mort? A nosaltres ens encanta el salseo. El salseo de bàsquet mos agrada, tot el mos encanta. Exacto, i sense, a veure, sense lo que dius tu antes, sense oblidar qui ha sigut Víctor Rubio, que ha representat Víctor Rubio per a l'Unix del món. Pel bàsquet Gandia a muerte con Alejandro Mesa. Sou conscients. És el nostre míster. Sou conscients que en l'últim partit en casa del Gíria l'any passat es va fer un càntic de que se besen i no va sentar massa bé, no? Però bueno, però... pues si no va sentar bé... però és ironia. A veure, nosaltres cada vegada que l'entrenador se'n va contra la... Correcte. A nosaltres hi hem de veure si la Víctor Rubia que sigui el papa, a nosaltres no és igual. A nosaltres, un que se besen... Hi ha càntics, al igual que i se marxó i a jugar con la llamolibertat quan se'n va amb el fora, quan un airball, que ens encanta, que el cantem... Vull dir, això ja entra dins de l'ADN nostre i som així, perquè som... Crec que no és per... Si li va sentar mal a Víctor, bueno, te demanem disculpes. Víctor, des de la penya, Víctor, te demanem disculpes. Però que bueno, que és ironia, vull dir, que estem tirant un poquet la ironia que solen gastar, no? Que som així, no s'ho prenga mal. Dins de la serietat de Mesa, vos enamora el seu bàsquet? Sí. Jo crec que inquieren tot, en lo que ha dit Alberto, en lo que ha dit antes, no? Que al final és... no hi ha una superestrella, no hi tenim un jugador com tenia un Miller, bueno, vull dir, que no tenia com a 3 anys, un Miller, Rodenas, que tirava i dius, ja té el valor, no? Era Rodenas més 4, Miller més 4. Això no passa este any, i penso que això és superpositiu, i que no tinc amb ningú, i penso que ahí està el resum de tot, que hem estudiat ahí. Però, jo penso que és el resum, sense dubte. No, y que está, es un, pensé que es un gran gestor, o sea, del grupo, o sea, este a tots enchufats. No saber dir, y no saber dir en el bàsquet quién es el cinquè. Correcte. Això és algo molt positiu, també. Claro. És algo molt positiu. A mi m'agrada posar sempre en valor, ja va quedar poc temps, a mi m'agrada posar en valor també la postura o la figura, volia dir, de Manu Herrera. Manuel em sembla que és un pegament superimportant des de la plantilla. És més, ahir parlava en aquesta entrevista en Joy Merencio, ens deia, no?, que antes del partit front a Molina era Manu el que li deia Joy, este pot ser el teu partit, centra't, estàs fent-ho molt bé, encara que els números no ho demostren, centra't, i després li deixen les coses. Està fent un poc, entre cometes, de psicòleg, que després és Maguire, com digueu vosaltres, però està fent aquesta funció. Manu Herrera jo crec que és molt important, des del cos tècnic. A banda, ell ha sigut jugador, vull dir, és el nexe perfecte entre entrenador i equip. Ell ha sigut jugador i ara és entrenador. Sap el que hi ha dins. Sap el que hi ha dins, ha coincidit amb alguns membres, no sé si algun haurà coincidit també dels que hi ha en l'equip, en Joan, el meu, no sé si ha coincidit, pot ser, i jo tampoc, i bueno, al final jo penso que ell sap el que hi ha, i el cabet ahí ha que estar al post, i penso que la pressió que té en qualsevol partit, doncs bueno, sap dominar i sap transmetre aquesta tranquil·litat als seus jugadors. Fantàstic. Vos feu promeses? Tu no vas a dir-te la part del cap, evidentment, però... No. Però no sé si ho heu parlat alguna vegada en plan conya, no? D'ahir en el descanso, que se n'aneu 2 minuts abans que finalitzi el segon quart, i entre cerveses dic, ostres, si este any aconseguim l'ascens... No, entrar pel cap l'altre, doncs jo... Vos heu marcat vosaltres que sou esforofos a tope alguna promesa, o vos la voleu marcar ara? Sí, però tot va encarat a Javi Ripoll. O sea, tot és igual, però li ho farem tot a ell. Tot a ell. Raparem el cap, el despullarem, algo farem. Però tot a ell. Tot a ell. Jo, ojalà poguera ser, però crec que és complicat repetir la fase d'ascens en Gandia. Han dit que la van a demanar. Sí, que la demanen. Per moltíssimes... Va ser apoteòsica. Increïble. Per places hoteleres, per lloc. Claro, vestir a Algeciras. Que se'n van anar, en què se'n van anar un cotxe, se'n van anar... No, no, gent d'Algeciras, vos volem. Jo anava a dir Múrcia. No, però sí que és de veres. No. Va haver un grup, no és de veres, que van a Algeciras, no? Ripoll, per exemple. Múrcia, però si toca... Que bonita eres. O sigui, volem tant al Gandia Bàsquet, que si fa falta anar a Múrcia, es va a Múrcia. Vull dir, es va. Bueno,
que ojalà la feren en Gandia, no? Ojalà. A mi me vindria millor, perquè en juny la meva dona té que tindre el meu segon fill, bueno, filla en este cas. Entonces, ah, que ja estima, si no anava a dir-te, li poses un nom a Lia, li podries posar Lia? No, no, xiqueta. Me vindrà millor si és en Gandia, la veritat, per les circumstàncies. Però sí que es parlava, no?, que una de les parts més importants per a que el donen la fase són els diners, al final. Perquè sí que és de veres que crec que era sobre tancat, cada club diu apostamos por esto, i aquestes són condicionals molt importants. Creieu que us hauríeu d'apostar molt fort per això? Al final tot es redueix a lo mateix. Són 11.000 euros de que parlem de superàvit. Ja sabem. Hauríem d'apostar, no? Sí, clar. En sèrio. Al final tot es redueix a lo mateix. Se redueix tot a diners. Bueno, encara que, bueno, també per, diguem, ubicació. No, hi ha més condicionants, evidentment. Hoteleres, platja, avui. Però així... Crec que des d'alcaldia es va enviar, si no recordo mal, una carta a Jorge Garbajosa, president de la federació, diguent-li, és que apostamos mucho por esto y lo queremos a tope. No, i a banda, recorde que quan va acabar el partit de Pozuelo, el diumenge, que bueno, que pues, tot el tema dels aficionats van anar ahir a, pues bueno, poqueta sí, sí, animar els jugadors, tal i qual, i bueno, a felicitar a Pozuelo, com a bons esportistes que som. I mos diuen que... Sí, contra Baskonia, o sea, no vau felicitar, també vaig no, crec que... Bueno, sobretot la supercidió. No, espera, això és un tema. No tenim tant de temps, tenim que tancar jo això. No, que recorde que, o sea, entrenador, a mi en concret, entrenador i dos jugadors me van felicitar, vull dir, me van felicitar de que en aquestes categories no era normal l'ambient. Està clar que era fase d'ascens i que era unes altres circumstàncies, però que en aquestes categories no havien vist l'ambient. Es van morir en moments que, molt bons. L'ambient que... Això, que 6.500 persones, increïble. Segons la versió oficial, possiblement hi haguerien 2.000, segons lo que es veu. Mai hi haurà moments que de veres que... Jo anime a tots, anime a tots, que s'apunten les que ens estiguin escoltant. Jo sempre, jo soc molt, molt profeta en aquest aspecte, que sempre dic a col·legues i a gent que se'n vinga, que se sumi, que se vinga, claro. i que se'n vinga al bàsquet, que fem un bon. I si no li agrada el bàsquet, hi ha gent que m'ha dit que no, és la primera vegada igual, que ve, claro. Mos dona igual, fa bon grupet allí, mos fem quatre cerveses i fem bona pinya. Així que convide jo a tots a que vinguen. Claro. Estava acabant, dic, no, és moment de dir algo ja per acabar, mos quedem sense temps. Demanem coses, mos ens posem a demanar ara és el moment, un bon bonou, la dimissió de Ripoll, ja l'hem demanat 5 o 6 vegades, ja ho tenim bé. Ripoll dimissió no, però això és que tenia que dir-ho 20 vegades. No, imagina que entrava dins del pacte per a vindre. Qui no crec que és el president de la nostra penya? I un dels directius. No, perquè és que la gent dirà, qui serà el Ripoll? Qui serà? I com deies, jo crec que també la part d'això més sèria, que la gent s'apunta, que és molt important. Ja no la penya, sinó la gent. Totalment. Té igual que estigui així, que estigui en la grada d'enfront. Jo penso que és animar a tota la gent que s'estiga veient, pues bueno, que s'anime, que hi ha molt bon rotllo. El bàsquet té algo que... algo molt especial. Que no té el futbol, no sense futbol. Clavar-me en ningú jardí. Però... El bàsquet té algo... La sensació que hi ha en un pavelló tancat, en quasi 2.000 persones xillant, a res, a 4 metres del... o a menys, o 3-4 metres del jugador... Esa sensació és increïble, és increïble. Jo, vamos, animo a tots a que se'n vinguin al pavelló i si se'n volen vindre nosaltres i fer 4 gits, perfecte, clar, fantàstic. Heu estat a gust? Moltíssim. Ara com en casa. Sí. Jo? Si te agrafem un cafè. Dimecres que tornem. Repetit, dijous. Jo crec que ja mos han vetat. Jo crec que mos han vetat. Estos dos... No, jo encantat. Sí, jo encantat també. Este és el nivell de la penya, tornem a dir-ho. Este és el nivell de la... Dime de la Peña Bigotet. Bueno, pues llega Olivas de Mes, que también se está muy a gusto. Muchísimas gracias, Alberto. Muy bien. Adrià, gràcies. I moltíssimes gràcies també a vostès per estar a l'altre costat i per, bueno, si els han divertit, la setmana que ve un poquet més. Moltíssimes gràcies i demà tornem amb més esport.